Ripollesos i ripolleses que s'han hagut de buscar la vida a altres països del món tornen a casa en motiu de les festes de Nadal. És el cas de l'Eudald Franquesa, un jove de Ripoll que ara mateix resideix al Qatar. Franquesa ha pogut explicar les seves vivències i intercanviar experiències en una trobada organitzada per l'Ajuntament. L'any passat també hi va participar, però a través de Skype. Doncs bueno, estic fent projectes d'inversió allà, realment estem escrivint una guia per invertir a Qatar. L'any passat estava vivint a Mozambique, que és de fet on vam fer aquestes robes, i aquest any doncs, he pogut venir a Ripoll, no?, a disfrutar d'aquesta activitat. Realment trobo que està molt i molt bé, no?, que els ripollesos que estem fora del poble, especialment aquestes dates tan assenyalades, ens puguem tornar a trobar tots aquí a Ripoll i conèixer-nos els uns als altres. Crec que és una experiència molt enriquidora i està molt bé que es faci aquest tipus d'activitat. L'Ajuntament ha repetit l'experiència de reunir a persones amb aquestes característiques perquè considera que exerceixen d'ambaixadors de la capital de comarca. El consistori espera que amb els anys la trobada augmenti en rellevància. Per tant, que doncs, la coneixença de Ripoll també ens l'ajudin a fer i escampar doncs, el nostre nom doncs, també en els seus entorns, en els seus països, i per tant aquesta també és una mica la missió d'aquesta trobada, que és la segona vegada que la fem, que de mica en mica doncs, pensem que és una activitat doncs, que pot anar-se doncs, perpetuant. La trobada també va incloure videoconferències amb veïns de Ripoll que viuen a Austràlia i al Canadà.